Amb el desconfinament i la recuperació progressiva de l'activitat als espais públics, els ajuntaments s'enfronten al repte de compatibilitzar la vida social i el dret a la ciutat, tot prevenint del contagi de la Covid-19. Per fer-ho, els pobles i ciutats requereixen adequar els espais públics a les recomanacions sanitàries, essent sensibles a les necessitats i usos del veïnat per tal de garantir-ne l'accés universal. Promovent el benestar comú en un entorn saludable i de gaudi, procurant que els carrers, les places i els parcs esdevinguin novament indrets de convivència veïnal, inclusió i participació social. En el context post-Covid-19, prenen especial rellevància les tasques orientades a la sensibilització, divulgació i socialització de les recomanacions de salut pública per tal d'evitar nous contagis. Tot plegat ens emplaça a continuar, persistint i treballant en la construcció d'un model de ciutat que reconegui la diversitat, sostenible amb el medi ambient i lliure de discriminacions. Conviure en comunitat implica compartir l'experiència de viure junts, entre veïns i veïnes, en els espais de proximitat, en els equipaments, en les comunitats de veïns. Compartir amb altres persones, desitjos, identitats i patrimonis culturals, a voltes des de l'acord, a voltes des de les discrepàncies, sempre des del respecte i el reconeixement de l'altre. Des dels ajuntaments es treballa per promoure la convivència inclusiva, per reforçar les relacions veïnals, el vincle i el sentiment de pertinença als pobles i ciutats. La nova realitat obliga a les administracions locals a repensar els espais públics, condicionant-los per garantir-ne l'accés i ús, però alhora evitant les aglomeracions i apostant per una mobilitat més saludable, segura i lliure de contagis. Dinamitzar el comerç urbà de proximitat com a espai de trobada i relació. Promoure la cultura i l'educació al carrer com a elements de transformació social. Fomentar els espais de trobada amb respecte al compliment de les recomanacions i normes de prevenció mitjançant l'acompanyament d'agents d'intervenció comunitària a l'espai públic. La intensificació d'ús i d'activitats als domicilis porta associat un increment dels sorolls i molèsties entre el veïnat. Els ajuntaments ofereixen recursos a les comunitats de veïns i ciutadania per atendre els conflictes de convivència. N'és el cas de la mediació ciutadana, una eina basada en l'escolta i el diàleg per donar resposta a les desavinences entre persones mitjançant l'actuació de professionals mediadors. Promoure el suport al veïnat per a millorar les relacions de convivència a través d'accions d'assessorament, acompanyament i promoció de la participació social i comunitària. Impulsar accions informatives, divulgatives i preventives a les comunitats de veïnatge per reforçar la importància de la higiene i neteja dels espais comuns, replans, ascensors, terrats, així com recordar l'ús de mesures de protecció i cura personal. Una estratègia que tingui com a eix central preservar la qualitat de vida amb actuacions d'inclusió social i equitat, que treballi per compensar les desigualtats agreujades per la crisi de la Covid-19. Que vetlli pel benestar emocional i la salut mental i s'anticipi per desmuntar prejudicis i falses notícies. Que aposti pel desenvolupament comunitari i la cooperació per tal d'avançar cap a la reactivació de les ciutats i els pobles. Promovem la convivència. Reforcem la cohesió social.